Ei, hola a tothom, sóc l'Andur, benvinguts a un nou vídeo de Jedi Academy. Som aquí a tercera missió ja del joc. Anem a Tatooine, tornem al desert de Tatooine a trobar un droide que se suposa que ha perdut. No sé què collons li passa. Un grup de smugglers han parlat sobre el culte de Sith en un bar, evidentment. I un R5, un droide, ha gravat la conversa, per tant, l'hem de trobar, se suposa. Han venut el puto droide als Jawas, evidentment, els Jawas sempre estan implicats en aquests merders de droides. This should be a total blue milk run, kid, but it'll give you a chance to pick up some negotiating skills. Let's head to Tatooine. No sé exactament què agafar. Potser més curació. M'agradaria poder saltar més, però no puc agafar d'aquí. Absorció, curació. Tiraré la tercera de curació. Així ja la tinc, ja per sempre. Crec que no puc agafar més, per tant. Aquí diu també que la velocitat de curació depèn de la dificultat del joc. Ja sabeu que és dificultat difícil, per tant, és molt probable que sigui per això que cura bastant malament. Al final aquestes armes no les estic utilitzant, però estan aquí per fer bonic. I igualment es poden recollir del terra, per tant, és un pèl igual. Jawas, never around when you need them. Tracks, maybe they've already come and gone. Go see if you can find their sandcrawler. They might have stopped in that canyon. I'll talk to the moisture farmers, see if they know anything about this cult. All right. Don't worry. Jawas are pretty friendly. Sí, clar, els Jawas. Els Jawas són molt amistosos, però els Tuskens, que segur que hi són... No ho són tan, a veure, que apareixen ja. Sort de llançament de sabre. Aquests venen amb mala... Collons! Ja m'explicareu com collons ha fet això, no ho sé. Crec que ha apretat els dos botons a la ratolí a vegada, però m'ha sortit així. Mal. Ui, va. Toma, aquesta ha estat força bona, també. Hosti, però l'altra ha molat molt. Ups. Val. Ja ha tirat una bala o un rifle, em sembla. Sí, mira, allà dalt estava el cabró. Val. Com aquí també hi ha un tio amb el puto rifle. El treuen bastant. Allà dalt hi ha un altre. Ui, tinc la cura preparada per si un cas. Doncs apa. Val, dos menys. Aquí n'hi ha varis. Repartiment de premi. No ha quedat ningú viu, està perfecte. Com ara. Ah, vaig força llançat. Hòstia, els franctiradors aquests donen una por. Hi ha un parell. Ups. Molt bé. Un menys. Fan bastanta por. Val, ja està. Necessitaria més armadura. No sé si és això. Que collons és? Sí, armadura. Fantàstic. Que oportuna. Aquí crec que és una zona sac molt bo. Pobre tio, no ho esperava. Vale, sembla una zona secreta, sí. Molt bé, més escut, 100-100. Fantàstic. Ué, què fas tu aquí? Un d'uns tours? Hòstia santa. Aquests són nous, no? Abans no hi eren. Ei!
Potser per aquest, que estan lluny, potser té regla, però no. Hòstia santa, va, ja està. Va, el camí correcte era aquest. La puta gruix. Bé, no sé, per si cas el remato terra. Això és vida, la tinc al 100% encara, em puc callar i tot. Val. Hola. Collons! Per què no em maten així, sisplau? Em curaré. Aniré aquí baix, que tenia la cura, em sembla. Aquí baix... Em falta un punt de vida. Però em preocupa més el que és l'armadura. Això no sé què és. Són bales o una cosa així. Em preocupa més l'armadura, que és el que em protegeix més a les pinyes aquestes. Això és vídeo també. Ja per destacar. Bueno, doncs seguirem endavant. Ei, hola. On vas? On vas? Hi ha un tio a la dreta que em sembla que està disparant. Val. És que venen per aquí. Hòstia santa. Molt bé. I aquí que hi ha? Armadura i granades, sembla sí. Detonadors termals. Molt bé. Com caldea, més o menys. El tren caldea, seria una bona promoció. Aquí hi ha tres tios. Adeu, bracet. Ui, allà dalt també hi ha un tio. Mira per aquí. Tens els tirons. Que no m'enganxi. Que bé, em toca. Molt cabró, mira, un altre franctirador aquí. A vegades el paro amb el sabre, a vegades normalment el paro. Per això més val donar-se els tirons. Un altre. Puta, dos. Ai, diu. És que reparteixen moltíssim. Són molt xungos perquè treuen molt. Aviam. Estratègia. Quina faig servir? Molt bé! Hòstia puta, nois. Oh, quina ràbia em fan. Armadura. I venen un altre tio sense... Està curat encara. Ah, mira, està aquí. La cabron. Oh, tira. Ja està. Uf. Oh, hi va, un altre. Hauria de fer servir més el llançament de sabre. Crec que és una forma segura de tornar els que venen caminant. Som aquests molts que venen. Cabron. Ei. És que a sobre et rodegen. Aquí hi ha curació també. Mira, justament ara que estic al 100%. Molt bé, Jawas. Are these even the right Jawas? I Tuscans per tot arreu. Hi ha per tot, per tothom. És que treuen molt. 50% de vida treuen d'una hòstia. Mare de Déu, senyor. Aquí hi ha alguna cosa a terra, sembla. No sé qui collons és, però... Ah, armadura. Una misèria d'armadura. Però és armadura. Cosa que va força bé. Això no sé si són... Mira, són jawas també. Més jawas. Ah, tranquilador.
Aniré per aquest puto horrible. Ole, atendor. El puto as del sabre. A veure, set. I wonder if I can get up there. És que em puc pujar. Poders de la força. Va, fins aquí relativament fàcil. He fet un salt i tot. Vinga, vinga. Li he fet la clenxa, però... Hòstia, que sant, ja. Mira, aquest d'aquí... Cagant la puta! Fan molta pinya! Mare de Déu, senyor, que em maten! Ai! Va, vinga. Curació a punta pala. És que rebre que aquí hi ha un franctirador, no sé on. No sé on està, aquí dalt. Mital, que cabró. Està fent el despistat. Bé. Estàs força bé. Val, i ara què? Pujar aquí dalt, suposo que hi ha un interruptor. Molt bé. Em curaré una mica per si cas ve algú, que segur que ve, però bueno. Val, i això s'activa. I ve un tio, evidentment. Ve un tio. Comença a disparar a través del terra. No el veig. Vale, ja està. No, no em podia donar, no sé per què, però bueno, si aprofito aquests moments... encara millor. Vinga, a pujar. Molt bé, ara per aquesta porta. How do I get down there? Aquí sembla que hi hagi un escapament d'alguna cosa. Puto as. Curació, que ja no em vull. Bueno, em vull si no tinc vida, però tenint-ne el que prefereixo és escut. Perquè almenys em protegeix una mica de les hòsties enormes dels franctiradors. Collons. Apa, aquest sense coll s'ha quedat. Franctirador, sembla. Sí, pel soroll ja es nota. Que vingui ell, no? Que no se sol dir. No sé si s'aproparà més, però... Està allà, llapant el foc. Vinga, home, malparit. Que cabron, es queda allà. Apa, té, de bomba en tot el cul. Ah, per aquí no penso passar, massa foc, massa evident, la mort massa evident, em sembla. Potser és passar per aquí, saltant una miqueta. Espero no fregir-me res. Ara. Molt bé. Molt bé, Jaues. Però què fas, home? Però què fas, collons? Podria haver esperat una mica. També s'ha suïcidat l'altre, és fantàstic. Apa, el deixo el dibuix aquí. Ets un Tusken allà. Ups! Si ho celebren és bon moment... ...per atonyinar-los. Molt bé, sembla que ja estigui aquesta part. No hi ha res per agafar, sembla, no? Ni vida, ui. Puta d'oros, i això? Apa! Me n'he fet un gramassa. Ah, aquí un Tusken, amagat. Bé, ja no té cara. Olé!
Veniu. Fantàstic, quan es foten així en fila a Índia van caient com mosques. Aquí hi ha una altra cosa per empantar, per empènyer o per emprenyar també. Val, doncs fem un pull, me'l tiro sobre meu. Aquí un robot, aquests, un droide. You must be the droid we were sent for. Sí, que sembla... It doesn't look like there's any Jawas left to negotiate with. No m'estranya. Well, I guess you better just follow me. Val, és el droide que estàvem cercant. Si diem que ens segueixi, al final hem de seguir ell. Ja estic volant. Més tusquens, la puta d'oros. Sense maneta! Molt bé. Això és força ortopèdic, però vaja, tampoc... em queixaré del resultat. Molt bé! Crec que ja... mira, ja està, ja hem acabat. Sembla. I was starting to get worried. Any problems? Not unless you count the sand people I ran into. Well, you're still in one piece, so you must have handled yourself all right. Let's get this droid back to the academy. Més hagut un genocidi, no cal preocupar-se gaire. Good work, Jaden. Kyle tells me you recovered the droid on your own. It's too bad about the Jawas. R2 will scour the droid's memory banks and see what information it turns up. M'he curat 15 vegades, em sembla poquet. Comparació amb altres partides que he fet. This is getting more serious. We have been receiving numerous reports of a Sith cult called the Disciples of Ragnos appearing all over the galaxy. Va, això més o menys ja ho sabíem, que els deixebles del Ragnos aquest, que és un Sith de fa molts milers d'anys, això ja ho sabíem, que han crescut en número. Suposo que més endavant ens haurem d'enfrontar ells més directament. Ara estem donant cercles al voltant d'aquest culte, ja veurem com avança el tema. I la següent missió caldrà fer aquesta, rescatar un mercader a Blenchill, sembla que es pronuncia. Doncs bé, suposo que ja està, per avui almenys. Espero que us hagi agradat, el vídeo el porto sobretot. M'ha costat moltíssim de gravar perquè el Fras m'ha donat molts problemes, l'OBS també. Els Tuskens m'han massacrat. M'ha costat moltíssim. Però vaig fer una enquesta a Twitter i va ser el joc més votat que volíeu que acabés, que us portés fins al final. Per un 87% dels vots, si no recordo malament, hi van haver-hi bastants vots, per tant, crec que és una sèrie que estava agradant força. I mira, és un joc que em mola també, per tant, endavant. Espero que també us hagi agradat força. I ja sabeu, compartiu-lo, deixeu comentaris... i un m'agrada ben maco. Adeu!